doncs com us deia, no? I ahir la nit vam fer una trobada a casa dels 5 que som per gestionar la logística d'aquest matí, però hem fallat. Demano disculpes perquè m'hagués agradat començar abans, però bé. Bé, en tot cas, i deixats preàmbuls a banda, gràcies per ser aquí. Ja fa temps el Jordi m'ha proposat, escolta, em voldries venir a una de les sessions web, que a mi em feia molta il·lusió, doncs jo li deia, home, jo parlar d'administració, màrqueting, serveis públics, sí, però se'm feia una mica, i li vaig dir, què vols, no? Exactament què vols, no? Com ho vols, com ho voleu enfocar, no? I em deia, home, és que està bé, i ara feia la introducció, us deia, sembla que el màrqueting sigui una cosa aliena, no?, als serveis públics a vegades, no? Sembla que el màrqueting, no?, ara que deien que ho vaig estudiar, sabe? Que diuen que és una de les cunes de l'educació en el màrqueting, sembla que el màrqueting sigui una cosa que fan servir les empreses de gran consum per vendre caixes de cereals. Jo vaig estudiar màrqueting fa molts anys i jo crec que la primera cosa que vaig estudiar va ser el cas Kellogg's, que explicaven com l'empresa Kellogg's s'havia fundat i com ho havia fet per a partir d'un invent tan fútil, si voleu, com agafar cereals i preparar-los, no?, havia creat l'imperi que era. No? I jo crec que és precisament tot el contrari. Jo crec que el màrqueting en tot cas és una cosa reservada a les empreses, diguem, de caràcter més privat relacionades amb gran consum, sinó que el màrqueting ens dona la capacitat o les eines per poder identificar necessitats, per poder identificar serveis necessaris i per poder-los desenvolupar fent que aquell que el rep es rebi de forma satisfactòria. I per tant això és inherent no només a productes sinó a serveis i és inherent a qualsevol tipus de empresa, organització, agrupació que tingui interacció amb públics, amb usuaris. El segon tema important d'aquest preàmbul, perquè també en vam parlar, em deia coses relacionades amb el ciutadà. Jo quan sento això del ciutadà, o sento client, o sento usuari, o sento, segur que heu sentit això, el B2B o el B2C, jo em poso profundament nerviós. Profundament nerviós perquè sembla que siguem diferents entitats, no? És com allò de l'on i a l'off, no? Jo m'aixeco al dematí i sóc pare, i surto de casa i sóc conductor enfadat amb les caravanes, i arribo al despatx i sóc consultor, que ja sou els consultors, no? I surts a la tarda i ets professor i arribes a casa i tornes a ser pare, no? No, en el fons ets la mateixa persona que interacciones en moments diferents, amb persones diferents, però que curiosament a l'hora de prendre decisions i qui és on volia anar tenim components, com després veurem, bastant similars. Resulta que, i ara me'n vaig a una cosa aliena, si voleu, però més el B2B i el B2C. Ahir la tarda estava en una empresa industrial, industrial d'aquelles industrials, de les que quan parles et diuen 10 frases i 9 poses cara a pòquer perquè penses que no vegi que no l'he entès, no? Però venen tornilleria i juntes tòriques, que suposo que també en sabeu, no? I et comença a explicar allò de les juntes tòriques i et comença a explicar que, clar, els instal·ladors quan prenen la decisió per comprar una junta tòrica i tu vas pensant, sí, sí, però és que el mateix que pren la decisió de comprar la junta tòrica, que per ser la junta tòrica és una junta d'estancaïtat, una cosa de goma que poses perquè no surti l'aigua, és el mateix que quan se'n va de vacances utilitza TripAdvisor per decidir quin hotel va. O que a les darreres eleccions es va descarregar l'aplicació per saber en temps real si en tenien 62 o en tenien 63. El mateix. El que passa que ho fa en contextos diferents i probablement per necessitats diferents. I aquí és on comença a tenir sentit que a vegades volem compartimentar i ens volem mirar les coses de perspectives diferents i jo crec que abans també, però en els moments en els que estem ara, tot s'assembla massa, i com que tot s'assembla massa segurament podem treure lliçons, podem treure aprenentatges de llocs que possiblement estan més allunyats del que pensàvem de nosaltres. Seguirem l'exemple d'ahir la tarda, d'aquesta empresa industrial, que llavors em va començar a explicar qui ells creien que era la seva competència per vendre juntes tòriques. Que a mi si m'haguéssiu dit abans on vas a comprar una junta tòrica, no en tinc ni idea, però probablement jo hauria fet el mateix que faríeu molts de vosaltres si us digués quan val una junta tòrica? I segurament, si jo us preguntés quan val una junta tòrica, alguns de vosaltres, què faríeu? Aniríeu a Google, no? Sí, no? I posaríeu a Google, preu junta tòrica. I probablement, dels primers resultats que sortirien, no serien aquesta empresa. Sabeu qui serien els primers resultats que sortirien? Sortiria Amazon. Perquè Amazon fa 3 setmanes va obrir
aquí la botiga per internet per vendre productes industrials. De cop i volta, per aquesta empresa industrial que porta quasi 100 anys venent juntes tòriques, aquell que ven llibres per internet, que és la definició que ell fa d'Amazon, no? S'acaba de convertir en un element molt rellevant de la seva competència. I quan fa la següent pregunta i és, i jo com competeixo amb un perfil com Amazon, comença a haver de donar resposta a coses que fins ara no s'havia plantejat. Com Amazon planteja la navegació de l'usuari, com Amazon li ofereix informació per prendre decisions, perquè jo fins ara tenia un catàleg de 900 pàgines, que si algú té interès us puc passar l'enllaç, no? On tu veus una pàgina i hi ha milers i milers de números que són tamanys, preus i mil·límetres, no? I resulta que Amazon tot això no ho té, ho explica d'una manera diferent, d'una manera més fàcil, no? D'una manera més amena. Els dos estan venent el mateix producte, podríem discutir si acaba sempre el mateix usuari, però en tot cas adapta la forma de fer-ho a les necessitats que té la persona que ho està consumint. No? Jo crec que aquest és el punt de partida a partir del qual volia començar avui, sobretot perquè el que veureu avui en gran part són exemples, són casos, potser menys relacionats del que potser espereu amb la banda de serveis públics i més relacionats amb altres sectors que potser us agafen més lluny des del punt de vista del dia a dia. Però que, al igual que aquesta empresa que us explico d'ahir, probablement formen part de la solució que han d'aplicar. Dit això, jo m'agradaria estructurar el que veurem avui aproximadament uns 3/4 d'hora. En la programació que vaig fer ahir la nit vaig cometre un altre error i és oblidar-me el rellotge, vale? Per tant espero complir-ho, tinc aquí el telèfon i anem mirant, eh? Però aproximadament uns 3/4 d'hora per deixar espai a preguntes i que pugueu tenir. Bàsicament parlant de tres grans coses. En primer lloc, en quin moment estem? En segon lloc, qui és el protagonista? És a dir, aquest ciutadà que dèiem ara, aquest usuari, aquest pare de família, aquest consultor, en quin moment està? I sobretot per què canvia? Perquè moltes vegades quan ens plantegem què hem de fer, per què ara potser les coses són diferents, per què ara la gent resulta que va a Amazon a comprar aquestes juntes històriques i no va a aquesta empresa industrial a fer-ho, no és perquè Amazon faci la pàgina molt interessant, molt maca i molt amena i molt usable, probablement perquè aquest usuari ha començat a canviar comportaments i ens hem d'adaptar a aquest canvi de comportaments. No? I finalment, el darrer bloc, el que m'agradaria és portar això a una vessant més pràctica. Segur que els de màrqueting tenen allò de les 4 P's, no sé si ho heu sentit mai, no? Allò del preu, el producte, que són en anglès, preu, el producte, la comunicació, la distribució, que ja veieu que en català no tenen unes 4 P's. Vale? Els del màrqueting digital tenim una cosa que són les 4 F's, que aquestes sí que comencen les 4 per F, i que bàsicament expliquen 4 mirades, 4 enfocs a treballar quan ens plantegem un màrqueting de productes i de serveis dirigit al consumidor. Aquest seria una mica el planning. No? Comencem en quin moment estem. Probablement això ja ho havíeu vist en algun article. És una manera que tenim des de Robert Salvatella d'intentar explicar en quin moment estem ara quan un parla d'internet. Això d'internet és molt jove. Jo crec que tots els que estem a la sala, o quasi tots, però jo diria tots, això ens ha agafat amb el peu canviat. Que ens hagi agafat amb el peu canviat vol dir, nosaltres quan vam néixer això d'internet no existia, som analògics. Tots, no? Oi que sí? Bé, no és la majoria. Som analògics. Què vol dir que som analògics? Que estem preparats per viure el món de forma analògica, no digital. Vol dir que quan nosaltres parlem de telèfon intel·ligent, fixeu-vos, telèfon intel·ligent, vol dir que agafem un telèfon, no? I aquest telèfon, que era una cosa que fèiem servir per parlar, li hem afegit funcionalitats. Però la funcionalitat bàsica és un telèfon. Quan els nostres fills agafen el telèfon, la funcionalitat bàsica per ells no és el telèfon. És veure fotografies, és jugar a algun joc, no? És entrar al grup de WhatsApp de la família per veure les últimes actualitzacions. Ah, i per cert, de tant en tant truquen. Ells tenen una mentalitat digital, nosaltres tenim una mentalitat analògica. Mentalitat analògica que hem d'adaptar a la realitat. Quan intentes explicar aquests últims anys d'evolució, de naixement d'internet, hi ha moltes maneres, nosaltres intentem fer-ho dient que internet en el fons té com 3 grans etapes. Les teniu aquí. Hi ha una primera etapa, nosaltres diem que és una etapa relacionada amb el tema de les empreses, no? Amb el món de les empreses, una etapa on el rellevant en aquell moment era el producte, era la logística, és quan neix internet, quan internet es veu bàsicament com una plataforma per poder
vendre productes de forma directa sense necessitar intermediaris. Tots recordeu quan va néixer internet, al començament, bàsicament parlàvem d'això. I on segurament quan ens imaginem un protagonista, quan tots pensem en qui va ser el protagonista de generar aquesta nova categoria d'internet que va intentar vendre, probablement l'exemple que més ens ve al cap és Amazon. Curiosament, un actor que no existia abans que aparegués internet. El protagonista no va ser algú que ja venia productes i que va decidir utilitzar internet per vendre'ls de manera diferent, sinó que el protagonista va ser bàsicament algú que no existia, que va veure una oportunitat amb això. En aquest cas, l'element rellevant era el producte i la clau d'èxit era la logística. Si tu tenies un bon producte i gestionaves la logística, vol dir, el producte t'arribava a casa en un període de 4 setmanes, que era l'estàndard, perquè ho hem oblidat, ara ho volem per demà, fa 15-20 anys l'estàndard d'entrega de productes eren 4 setmanes i tots ens quedàvem a la mar de contents. Tu compraves un producte i la pàgina deia, en breu li entregarem el producte. Defineix concepte en breu, però ho acceptàvem. Ara, si no et posen el dia, l'hora i la franja en què t'ho entregaran, sembla que el servei no és com toca. Després va venir una segona època on el protagonista ja no són les empreses, on el protagonista ja no són les coses dels productes, sinó que el protagonista són les persones, les xarxes socials. De cop i volta internet serveix no només per vendre o distribuir productes, sinó per relacionar persones. I apareix aquest segon element on la clau són les opinions i el producte que intercanviem és la reputació. Segurament si us preguntés quina empresa us imagineu que va revolucionar això, sortirien diverses, probablement la que més us vindria al cap possiblement és Facebook, que per accident o per voluntat es crea i es converteix en un espai de relació, de coneixement, d'intercanvi, que a dia d'avui aglutina més de 1.500 milions de persones, on l'actiu rellevant és què pensen els altres, on l'actiu rellevant és què opinen els altres. Seria una segona època d'internet. Si la primera la va protagonitzar Amazon i la segona la va protagonitzar Facebook, home, una cosa interessant a plantejar-se és si la sumem, hi ha algun protagonista que hagi sigut capaç d'agregar la capacitat de vendre junt amb la capacitat de gestionar opinió? Bé, suposo que us sonen, no? La gent de Booking o la gent d'Airbnb, per exemple. Dos actors que no existien, que descobreixen que poden distribuir producte i oferir un servei gestionant reputació i opinions. Tornem a estar amb el mateix, fixeu-vos, l'exemple de Booking és un exemple al que li tenim un carinyo i apreci especial, perquè quan va aparèixer internet, la gent que dirigia hotels, sabeu què va fer? Se'n va anar a celebrar-ho. Perquè va dir, per fi el meu negoci deixa d'estar intermediat, no? Per fi deixaré de vendre les meves nits d'hotel a través de les agències de viatges que em cobren un 5, un 6, un 7, un 8% de comissió i per fi podré vendre les meves nits d'hotel directament a l'usuari final. I mentre estaven de festa, celebrant això, va aparèixer Booking, els va intermediar el negoci. A dia d'avui, de cada dos nits que es venen per internet a Europa, una la ven Booking i a més els va posar un marge del 30%. I els hotelers seguien de festa, perquè clar. I és força interessant mirar des d'aquest punt de vista perquè ens permet afegir una conclusió rellevant. I és, a internet, o intermedies o t'intermedien. A internet tu decideixes. Si tu vols intermediar o vols que algú t'intermediï. Quan parlo d'intermediació, no confongueu, això no va de vendre. TripAdvisor no ven. Però quants de vosaltres no heu anat alguna vegada a TripAdvisor a prendre la decisió de quin destí turístic voleu anar? Al final, a internet, si tu no ets el que decideixes intermediar entre un producte o un servei i aquell que el vol consumir, hi haurà un tercer que ho farà. L'únic que produeix internet és eficiència en la intermediació. Fixeu-vos, abans per anar de vacances, jo no estava disposat a anar a l'únic intermediari que tenia, que era l'agència, i en canvi, a dia d'avui, quan te'n vas de vacances, entres a Google, primer intermediari, busques informació a l'hotel, a TripAdvisor, segon intermediari, entres a la línia aèria a buscar preus, tercer intermediari, acabes anant a l'hotel a comprar o a Booking a la nit d'hotel, quart intermediari, i a lo millor encara vas a la companyia de cotxes per llogar el cotxe, cinquè intermediari. Has passat d'un a cinc intermediaris amb alegria i il·lusió. Per què? Perquè aquests cinc intermediaris són eficients en el procés. A tu no et sembla que el preu que estàs pagant aquests intermediaris sigui un preu abusiu, sinó que et sembla que t'aporta valor. Perquè hem sigut capaços de
unir la banda de producte i la banda d'opinió. I ara estem en un tercer gran bloc d'internet, no? En una tercera gran era, per dir-ho així, que és aquesta era de les coses, no? Dels sensors, això de l'Internet of Things, eh? El que hi ha coses connectades que ens fan entrar en un espai molt rellevant, on jo crec que tota la capa d'administració pública hi té un rol no només rellevant, sinó que serem protagonista, perquè per fi d'una vegada sembla que el protagonista ha de ser el producte i comença a ser el servei. El servei que sóc capaç d'oferir, no? A partir de les dades que sóc capaç de recollir. De fet, si busquéssim un protagonista, no ho sé, podríem parlar de les ciutats intel·ligents, podríem parlar de les Smart City, podríem parlar de tots aquells que són capaços d'intentar aglutinar dades i a partir d'aquestes dades oferir serveis, que és com tota una novetat. Fins ara semblava que el màrqueting i internet anava de producte, a vendre producte, a col·locar producte, i ara sembla que apareix una nova cosa que són els serveis, i si us hi fixeu, hi ha moltes empreses que hi volen entrar però no saben ben bé com entrar-hi, perquè es troben davant d'una variable nova que és el servei a partir de dades públiques obtingudes, però que ens situa en una era diferent. Una era diferent que la gran pregunta és qui serà capaç, no?, d'aglutinar aquestes tres coses, qui serà capaç d'intentar imaginar productes a partir de les opinions, no?, i que ens puguin donar serveis a partir de les dades generades. Quan poses això, sempre hi ha algú que diu Google, però no sé si seran ells o no seran ells, però que sí que és cert és que vist així, internet al final és una superposició de capes que expressen diferents moments històrics on hi ha hagut coses que generen disrupció respecte a l'anterior. I qui genera la disrupció? Perquè clar, una manera de veure-ho seria pensar que la disrupció la genera les empreses que hi treballen, no? La disrupció la genera la tecnologia, que és un altre clàssic, pensar que la tecnologia en genera disrupció. El món avança, no? I ara tenim coses que fa 20 anys no teníem i això en genera disrupció. Bé, jo crec que no. Jo crec que la disrupció la genera aquest. Alguns el coneixeu, em consta, perquè us l'he presentat alguna vegada. Aquest podria ser el meu pare. I sé que aquí hi ha gent tuitaire i sempre faig la mateixa recomanació. Ell té Twitter i no sap que l'utilitzo d'exemple, porteu-vos bé. Dic que podria ser el meu pare. Bé, això és un camaleó, és evident, perquè ningú tingui dubtes. Dic que podria ser el meu pare perquè si explico que és el meu germà, 25 anys, tots direu, el teu germà és natiu digital i per tant ell està acostumat a adaptar-se als diferents entorns. No? El meu pare, que té 65 i està jubilat, diguem-ne, és poc dubtós de ser analògic. El meu pare, perquè es feu una idea, ell treballava en una multinacional, era director d'una de les fàbriques d'aquesta multinacional, estudis universitaris, àmbit urbà, i el meu pare el van prejubilar. Sembla la diferència entre que et jubilin o que et prejubilin, l'amor propi. Doncs el meu pare el van prejubilar amb 62 anys i per tant, si jo fos Kellogg's, la companyia que dèiem abans de màrqueting, no faria falta conèixer el meu pare. Només sabent l'edat que té, el poder adquisitiu que li pressuposo, pel tipus de feina que ha tingut, el nivell sociodemogràfic, etc., podria, sense conèixer-lo, esperar una resposta a un estímul comercial determinat. Podria pensar que el meu pare és més sensible al preu, més sensible al servei que al preu. Podria pensar que el meu pare és més sensible a la postventa que no al preu que li puguis posar aquesta postventa. Les funcions clàssiques del màrqueting que sempre hem utilitzat, allò de la macrosegmentació, no? I possiblement és així, però resulta que el meu pare, el jubilat, ara que té temps i decideix marxar de viatge amb la meva mare quan pot, resulta que quan busca avió per marxar de cap de setmana, entra a Google, no?, a buscar quina és la línia aèria que li ofereix un preu més econòmic, no?, per poder viatjar. I aquí sempre faig la broma que això no és perquè sigui català, això és perquè ara el meu pare té la capacitat de poder accedir a informació d'una manera diferent a la que tenia abans. I sobretot ell escull com accedeix a aquesta informació. I les companyies aèries que tradicionalment haguessin segmentat el meu pare en un bloc determinat, si jo fos Iberia, pensaria que el meu pare, 65 anys, amb aquest no serà tan sensible al preu, li puc oferir algun tipus de servei addicional, però que ell decideix volar amb una companyia a un cost més baix perquè valora els diners que s'estalvia per poder-los fer servir amb algun altre tipus de servei. Això vol dir que les empreses i organitzacions anem a una freqüència d'ona i els camaleons anem a una altra freqüència d'ona. Si tanqueu els ulls i penseu en els últims 3 anys com heu utilitzat internet per prendre decisions de compra, per exemple, probablement us donareu compte que us assembleu bastant aquest camaleó que hi ha aquí. I probablement entendreu la dificultat que hi ha a l'altra banda per intentar entendre com aquest camaleó es comporta. Perquè entenent com aquest camaleó es comporta,
és com pots intentar anticipar aquests serveis que vindran. Quan la gent de Booking va entendre que aquest camaleó, més que interessar-li el preu de l'hotel, el que li interessava és com era aquell hotel, perquè abans no hi havia anat, i necessitava fiar-se d'algú per prendre la decisió, és com va decidir apostar pel seu model de negoci basat en la recomanació i no tant en el preu. Per tant, les palanques que atraccionen moltes vegades no és tant la tecnologia, sinó és moltes vegades com es comporta aquest. Aquest que és així, que suposo que us hi reconeixeu, connectat, quanta estona tardeu al dematí en agafar el telèfon mòbil per veure les últimes actualitzacions d'estatus o els correus electrònics que heu rebut, no falta que contesteu, però... Connectat, empoderat, és a dir, ens sentim amb la capacitat d'utilitzar internet per esperar que passin coses. Penseu si heu tingut alguna vegada algun producte, un problema amb un producte, amb un servei, amb una entrega. Quanta estona et doneu de marge esperant que passin coses? Estem ocupats i a més tenim altres expectatives. I aquesta radiografia és aquella amb la qual interaccionem per oferir-li un producte, per prestar-li un servei. I que si no entenem aquestes quatre característiques, difícilment serem capaços de poder-li oferir allò que espera per sentir satisfet de la necessitat que pot expressar. I el que us deia abans, aquest és el mateix. No és de 9 a 5, de 9 a 5 treballador, no és de 9 a 5 estudiant, no és de 5 a 8 pare. Té diferents rols, però és la mateixa persona que pren les mateixes decisions. I per tant, a l'hora d'intentar entendre quins mecanismes puc posar per poder-me relacionar amb ell, haig d'entendre aquest punt. No? Per intentar entendre-ho una mica més en detall, jo us volia explicar quatre elements claus o fonamentals que crec que aquest camaleó que hi ha aquí incorpora per provocar aquest canvi. Perquè clar, algú podria preguntar, i si no ho dic jo segur que després la pregunta surt, com canvia i evoluciona, perquè aquest camaleó ara fa coses diferents a les que feia abans, que el mou a prendre decisions diferents. No, hi ha quatre coses que han ajudat o han col·laborat. La primera d'elles és la mobilitat. Jo estic per canviar la frase d'abans que posava que som usuaris connectats per dir que som usuaris mòbils. En el sentit de, ja no és que siguem connectats, és que estem en mobilitat tot el dia. I això canvia la forma en com ens relacionem, la forma en com ens comuniquem, això canvia la forma en què utilitzem els dispositius. Els dispositius mòbils estan deixant de ser telèfons per convertir-se en dispositius multifuncionals. Jo crec que l'exemple més bàsic és el dels nens. Us podria posar les estadístiques aquelles que diuen que els menors de 18 anys la sisena cosa que fan amb un telèfon mòbil és parlar-hi, vol dir que n'hi ha 5 abans que no són parlar-hi que les utilitzen, però en el fons jo crec que tots els que tingueu fills, nebots o gent petita a prop, sereu conscients d'això. Per tant, la mobilitat ens ofereix dispositius multifuncionals i això canvia la forma en què podem comunicar coses a través d'aquests dispositius. Els telèfons i les tablets, els dos telèfons ja no són dispositius només per parlar, són dispositius per interaccionar. Per tant, per què no puc pensar en aplicacions diferents a la trucada per relacionar-me? Per què comencen a haver-hi empreses que utilitzen WhatsApp com a eina de gestió del servei amb els seus clients? I que Déu els agafi confessat amb el doble check. Però han decidit que si tots els d'aquesta sala, o la majoria, tenim WhatsApp com a aplicació instal·lada al telèfon, per què m'haig d'imaginar un nou canal de relació amb tu? Per què no aprofitar aquell que ja estàs acostumat a fer servir? I en tot cas que el problema sigui meu, com a empresa, com a organització, per adaptar-me a aquest canal. No? Per què t'haig d'enviar a un canal diferent al que ja tenies quan resulta que n'hi ha un que ja utilitzes? No? A part de la multifuncionalitat, és un tema massiu. Ja sé que quan es parla de mobilitat s'ha de posar sempre aquesta transparència, no? De la proclamació de dos papes amb 8 anys de diferència, on tot és exactament igual, però a dalt pràcticament no hi havia dispositius mòbils i a baix n'hi havia uns quants. No? Per tant, parlem d'una cosa multifuncional, parlem d'una cosa que és massiva, parlem d'una cosa que ens provoca sincronia, parlem d'una cosa que ens provoca aquí i ara, i per tant, que el fet de tenir un dispositiu mòbil fa que jo vulgui tenir informació en temps real. No sé, quan ens intercanviàvem correus parlàvem de l'aplicació de les eleccions, no? No sé, anava a dir fa 20 anys, però fa 8 anys, això de seguir les eleccions, o fa 12 anys, de seguir les eleccions segon a segon des de casa sentat amb una tablet, no? Era una cosa, no sé, sóc que hi havia alguna aplicació amb la que es podia fer, però ara s'ha convertit en una cosa que pot ser
habitual, que genera interacció, no? I que genera, i que estaves allà i que quan no actualitzava, és com abans tu estaves a la tele veient que no actualitzava el marcador, doncs ara estàs allà a la tableta esperant que s'actualitzi en aquell grup de vots de la localitat per saber, doncs, ens genera sincronia, ens genera avui, aquí i ara. No? I a més, ens permet una cosa molt rellevant, que a més, des d'un punt de vista de l'administració, jo crec que hi ha un avantatge competitiu respecte, si voleu, a les empreses del món privat, que és la capacitat de poder utilitzar les dades des d'un punt de vista únic. Mireu, jo us confessaré, jo abans de quan m'heu presentat, una cosa que no heu explicat, és que jo havia treballat a la Caixa, tots tenim un passat i aquest és el meu, content i feliç, no res. Jo quan treballava a la Caixa feia moltes coses, entre altres intentar vendre targetes. Ja ho sabeu, perquè suposo que algun dia us han trucat, heu passat per l'oficina i us han ofert aquell producte tan bo. Un dels motius pels quals intentàvem vendre moltes targetes és perquè pensàvem que la targeta era un mecanisme d'identificació únic. Vol dir, si el meu client té una targeta, això em permet tenir una relació unívoca amb aquest client. Sé qui és, sé com es comporta, sé on fa les operacions, per tant puc intentar entendre'l i puc intentar establir una relació amb aquest client. Amb el temps he entès que estàvem molt equivocats. El real identificador únic actual que existeix és el telèfon mòbil. Ara faré una pregunta que no falta que contesteu, perquè ningú mai la contesta, però què passa quan la vostra parella us agafa el mòbil? Sí que no passa res, però aquest mòbil és meu, i no, escolta, tu tens el teu, jo tinc el meu, tu tens els teus grups de WhatsApp, jo tinc els meus, tu tens les teves aplicacions, jo tinc les meves, res a ocultar, però és el teu telèfon i l'altre és el meu. Amb uns fills pot ser autoritari, no toquis, amb la parella l'autoritat és diferent, però faig servir la broma aquesta al final per explicar que moltes vegades a través del telèfon mòbil el que fem és establir relacions úniques. Jo tinc una compte al Caprabo o al Mercadona que dèieu abans i des de casa com fem la compra a distància, però el del Mercadona des de casa no sap si ho he fet jo, és la meva parella o ha fet un dels meus fills. Tenim un usuari que és el que vam donar d'alta quan vam crear, que potser era el meu, però mira, una setmana ho fa una setmana ho fa l'altra, el que li va millor. I direu, això és important? Home, és bastant important. Perquè per un supermercat que ven productes per internet li interessa molt saber, per exemple, si és una dona o és un home qui fa el procés, si no té cap connotació sexista el comentari que vaig a fer, però amb dades a la mà, quan un home fa la compra, afegeix dins del carro de compra productes frescos, perquè per un home una taronja és una taronja, no falta veure la rodona de color taronja, i per una dona una taronja és una cosa més i necessita veure-la i tocar-la per prendre la decisió. Repeteixo, no és un comentari sexista. Dades en mà, en aquest cas de Caprabo, doncs, per Caprabo és rellevant saber qui està fent la compra, perquè si l'està fent una dona, li proposaré els productes frescos d'una manera. Si l'està fent un home, li proposaré els productes frescos d'una altra manera, perquè jo el que vull és maximitzar la meva oportunitat de venda amb aquesta persona. Això el telèfon t'ho comença a donar, perquè al telèfon pots intentar saber exactament si el que té l'aplicació donada d'alta i fa l'operació és un home o és una dona, perquè li pots intentar demanar l'identificador únic a través del telèfon. I fixeu-vos, aquest dispositiu multifuncional, síncron i massiu es converteix en un espai de relació bastant unívoc entre un usuari i qui hi ha a l'altre costat. I això fa que canviïn els comportaments d'aquest camaleó que dèiem. Una segona palanca és el control del canal. Com controlem el canal? Us ho deia abans, no? Intermedies o t'intermedien? Quan parles de control del canal, sempre, la ment se'ns va directament a pensar què vens, com vens i on ho vens. Us repto a oblidar el concepte venda. Us repto a pensar en el concepte de s'estableix un canal de relació, qui és el titular d'aquest canal de relació? Qui és el titular des de la perspectiva de, en primer lloc, entendre que això dels canals, i no vull ser gaire acadèmic, això dels canals no deixen de ser espais o dispositius de relació. Ostres, si jo estic a continuar amb l'exemple de l'aplicació de les eleccions, que em va molt bé. L'aplicació de les eleccions hauria de ser una aplicació que jo hauria de poder consultar a través de qualsevol dels dispositius que tinc a casa i que a més no m'hauria d'obligar, no dic que ho faci, no m'hauria d'obligar a donar-me d'alta o a recuperar la informació cada vegada que l'engego. Si jo estic amb el telèfon, no? Perquè aquell dia estava tornant en cotxe d'algun lloc i vaig mirar els resultats, quan arribo a casa i engego l'ordinador i em connecto a la pàgina on hi ha la mateixa informació, estaria bé que per defecte m'oferís la informació que estava veient al telèfon, que no m'obligués a pensar que haig de tornar a començar. Això és com quan inicies un procés de compra
a l'autobús o al metro anant a la feina a través del telèfon, i quan arribes després a casa i vols continuar, engegues l'ordinador, has de tornar a donar d'alta les dades perquè aquella empresa no les ha guardat pel que havies fet a través del dispositiu mòbil. Per tant, com sóc capaç d'utilitzar els diferents canals per establir aquesta relació? Perquè igual que com us deia abans, no som ciutadans, treballadors, pares i amics a temps parcial sinó a temps total, no som monocanal a temps parcial sinó a temps total. No sé si hi ha algú que digui, no, jo només sóc mòbil, no, jo només sóc web, no, jo només sóc tablet. Jo crec que això ha passat a la història. Jo crec que ha passat a la història el fet de que decidim utilitzar només un dispositiu, sinó que som multidispositiu. De fet, cada vegada ens fixem menys en el dispositiu i intentem més interaccionar amb qualsevol d'ells, esperant que el de l'altre costat hagi entès això del multicanal. Això del multicanal, que està molt de moda, ara els de màrqueting en diuen omnicanal, i a més ho diuen en anglès, que ja sé que quan ho dius en anglès sempre sona més, sembla que soni més intel·ligent, però el multicanal sempre s'ha entès com tinc diferents canals. No, no, el multicanal bàsicament va de que jo, persona, pugui interaccionar amb tu, empresa o organització, a través de qualsevol dels canals pels quals jo estigui acostumat, i que per tant no em provoquis limitacions. Estàs, per què? Per fer una transferència puc fer a través de la pàgina web, però no puc fer a través de l'aplicació del banc. No, és que és una aplicació molt complicada, no? No? I al final, no sé, quan jo estava a la caixa teníem 800 funcionalitats. D'aquestes 800 funcionalitats via web, resulta que només n'hi havia 200 que podies fer a través del mòbil. Quines? Les més bàsiques, molt bé. I les altres 600? Ja tens clients de primera i clients de segona? Bueno, no dic que sigui ni fàcil ni evident de gestionar, perquè per altra banda hi havia el financer que et deia, posa aquestes 600 funcionalitats, val molts diners i té poc retorn. Bueno, entraves en una altra conversa, bastant divertida també. Però quan parlem de multicanalitat i control de canal, al final parlem d'entendre que volem interaccionar a través de diferents canals i dispositius. No? I això ho lligo amb aquest punt. Aquí jo crec que sí que puc fer l'exemple, i en altres llocs no el puc fer. No? Em sembla que aquest any és a Milà, no? Dic la final de la Champions. Imagineu-vos la final de la Champions, a minut 92, Barça-Madrid, 1-1, no? I Messi marca el gol. No podia ser d'altra manera, i el Barça guanya la Champions en el minut 92. No? Hi ha una marca de cervesa de color verd que patrocina la Champions. Vosaltres creieu que aquesta marca li agradaria en aquell minut i en aquell segon poder enviar un missatge a tots els fans de la marca que són del Barça per dir-los junts hem guanyat la Champions? No sé, els que sou del Barça i us agrada la cervesa? Ostres, probablement rebre, és el somni de tot director de màrqueting, eh? Perquè generes un sí, al final sé que el màrqueting va de gestionar emocions, no? I probablement en aquell moment pot generar una emoció que sigui difícil d'oblidar de per vida. No? Clar, la pregunta quan tens el director de màrqueting d'aquesta marca de cerveses de color verd davant i li dius t'agradaria fer-ho? Sí. Creus que ho pots fer? I es produeix un incòmode silenci, perquè ell és conscient en aquell moment que no ho pot fer. I no ho pot fer perquè no sap qui són els fans de la marca que són aficionats al Barça i que en aquell moment estan veient el partit. I és trist perquè acabes de perdre una oportunitat espectacular. I per què no ho sap? No ho sap perquè bàsicament està orientat a vendre. No està orientat a usuari. Algú quan ha anat a un bar i s'ha demanat una cervesa, li han demanat el nom, el telèfon i el club de futbol? O us han demanat a l'euro i mig, 2 euros, 3 euros que costa la cervesa? Una marca com aquesta marca que us dic bàsicament està orientada a intentar vendre el producte. Per què? Perquè li va bé, perquè té marge, perquè funciona, però no està orientada a la dada. No està orientada a intentar entendre qui té davant, que al final puc sacrificar una cervesa, sí, segurament puc sacrificar el preu d'una cervesa, a canvi d'un número de telèfon, a canvi de si t'agrada o no t'agrada el futbol, a canvi de si t'agrada el futbol de quin equip ets, i per tant a partir d'ara tenir un espai de relació a partir de l'emoció. És un exemple que es pot aplicar a qualsevol dels àmbits de relació on bàsicament el que intentes és orientar-te no a la transacció, sinó a la relació. No a vendre, sinó a obtenir la dada que et permetrà establir una relació més a llarg termini de quan l'estiguis fent. No? O sigui, aquí teniu alguns exemples, per exemple, no? La gent de Londres, on té diferents espais que recullen l'opinió dels ciutadans, no? Per desenvolupar iniciatives a nivell local.
o una preferida per alguns d'aquí a la sala, no? Quan m'oriento a intentar, us imagineu que això fos capaç de desenvolupar-ho un àmbit públic i a partir d'aquí poder establir serveis, poder donar informacions i relacions de valor pels usuaris que hi ha a l'altre costat? Bé, al final no deixen de ser maneres en les que intentes, no? Aquí, i aquest és un exemple meravellós i fantàstic, de com algú ha perdut l'oportunitat d'intermediar un canal. I com que algú no ho ha fet, hi ha hagut un altre que ha decidit fer-ho en nom d'aquest. No? D'una manera satisfactòria, d'una manera interessant i sobretot aportant valor perquè l'està utilitzant. No? Què més? Quin és aquest tercer vector que pot canviar o que pot fer evolucionar aquest usuari? Bé, la gestió d'expectatives. La vida gestiona expectatives. I això, perdoneu la filosofada, no? però quan et dediques a temes de màrqueting i comunicació, bàsicament entens que això va de gestionar les expectatives. No va de gestionar el que espera l'altre. Al final, no ho fas bé o ho fas malament, encertes o no en funció de si ets capaç d'entendre i gestionar les expectatives que té l'altre. De si ets capaç d'entendre, no sé, com van començar a fer, per exemple, empreses de l'entorn privat i administracions diferents, i aquí n'hi ha alguns que ja ho esteu fent, d'entendre que Twitter era un espai on tenia sentit participar-hi. On tenia sentit participar-hi per escoltar. Bàsicament per què? Per gestionar l'expectativa del que hi era. No? Igual que abans us he parlat l'exemple de WhatsApp, no? Perquè comencen a haver-hi empreses i institucions que utilitzen WhatsApp com a espai de relació, encara que potser sigui insegur, encara que potser requereixi una adaptació legal, encara que moltes coses, però ho fan perquè els usuaris comencen a estar acostumats i esperen que passin coses aquí. Quan jo vaig a un caixer i aquest caixer no funciona, puc fer diverses coses. Puc trucar el número de telèfon que hi ha posat allà, puc enviar un correu electrònic, que això m'ha fet molta gràcia, que se't tragui el caixer la targeta i que et donin un correu electrònic per enviar, esperant que algú el rebi i et contesti que passis al cap dos dies a buscar la targeta, dos dies sense targeta. O pots fer el que fa molta gent, que és en aquell moment treure el telèfon mòbil de la butxaca, no? Buscar el compte de Twitter d'aquella entitat i si no el té, posar un missatge a Twitter dient el caixer a lloc se m'ha tragat la targeta, torneu-me la targeta i per cert la resta d'usuaris no vingueu aquí que us tragarà la targeta. I si això ho fem en un espai que és natural nostre, estaria bé que algú gestionés l'expectativa en aquest espai. No? Ja fos, com fa la gent del Banc Sabadell, de forma, si voleu, més tancada, la gent del Banc Sabadell no contesta en obert, no? Perquè hi ha gent que diu, és que Twitter, llavors et veu tothom. No? La gent del Banc Sabadell diu, tens un problema, no? Segueix-me a Twitter, també era un missatge directe i després et trucaré o ens enviarem un correu, o pot ser com Welling que ho fan obert i contesta a tothom, perquè creuen que és una bona manera de que la resta d'usuaris vegin i per tant no facin preguntes, no? O 012, per exemple. Al final són espais on intentem gestionar les expectatives d'aquells, és a dir, de nosaltres, no? Que esperem una certa resposta. Una certa resposta que, com deia abans, pot anar lligat a qualsevol dispositiu. Aquest és el de WhatsApp que us deia, jo aquest li tinc molt de carinyo. Aquest és el primer que vaig trobar, és una farmàcia, que diu, si és una farmàcia on sempre hi ha moltes cues, diu, si estàs cansat de fer cues, envia'm un WhatsApp, digue'm què vols, t'ho preparo i ho vens a buscar. Sí, no compleix la llei de protecció de dades. Sí, no compleix la llei de comerç electrònic, ja ho sé. Però el faríeu servir o no? És al final, jo, aquesta és la veritable pregunta. Després ja trobarem la cobertura, trobarem la manera. Però al final, gestionar l'expectativa d'aquell que està esperant que les coses passin. No? Aquest és l'exemple que us deia, Adolfo Domínguez és la primera gran marca que ha decidit apostar per WhatsApp com a espai d'atenció client. Repeteixo, el double check. Clar, si tu fas una pregunta i veus el double check, quanta estona li dones a la resposta? Com tardi, no sé, hi ha gent que diu jo l'avui immediata, 10 minuts, mitja hora, 2 hores, bé, en tot cas, van fugir les expectatives i per tant has de pensar-te molt abans de fer segons què. No? Però aquí a l'altre costat ho està esperant. No? I finalment, jo diria que aquest usuari, aquest camaleó que veiem aquí, bàsicament el que té o amb el que treballa és amb nou hàbits. Hem canviat els hàbits. No? Hem canviat els hàbits i a partir d'aquest canvi d'hàbits es produeixen moltes de les conseqüències que dèiem. En primer lloc, hem canviat els hàbits respecte a com les marques i les organitzacions es poden relacionar amb nosaltres. Mireu, aquesta transparència d'aquí, que és un clàssic de les classes de comunicació corporativa i comunicació i màrqueting de les organitzacions, això són el que se'n diuen punts de contacte. Punts de contacte, per fer una definició més o menys acadèmica,
són aquells punts, espais, perdó, no ho veus? Sí, posa, són tres espais, són tres punts de contacte. Punts de contacte vol dir aquells espais a partir dels quals una marca o una organització relaciona amb els seus usuaris i amb els seus públics. I diu, mira, els punts de contacte poden ser propis, vol dir que són meus, jo soc propietari d'aquest punt, no? I per tant aquí jo explico el que jo vull. Pot ser la web de l'organització, no? Pot ser un canal a Twitter, el del 012 que veiem abans, pot ser un edifici físic. Tots els punts de contacte comuniquen, no són neutres, tenen missatge. O sigui, per exemple, que el Col·legi d'Advocats de Barcelona, on estem avui, estigui aquí i no estigui en una altra zona de Barcelona, comunica coses. No? Que decideixis que, no sé, que les escoles de negoci de Barcelona estiguin ubicades, dues d'elles, a la part alta de la ciutat, agradarà més o menys, però comuniquen coses. I a més ells ho fan servir com a argument de venda i tot. Però són els teus mitjans propis, tu decideixes. Després tens els mitjans comprats, tu pagues per aparèixer. Aquí el canal no és teu, el dispositiu no és teu. Jo contracto publicitat a la televisió, a la ràdio, poso publicitat a Google. Jo controlo el missatge però no controlo l'espai on aquest missatge apareix. Per tant, potser jo poso un missatge i al costat una empresa de la meva competència ha posat un missatge igual que el meu. Per tant, l'efecte potser no és tan gran. Però jo controlo el que jo dic. I finalment tenim els espais guanyats. Els espais guanyats són aquells en els que ni el dispositiu o canal és meu ni el missatge és meu, però en canvi es parla de mi. I per tant, jo no he pagat per aparèixer, jo no sóc el propietari d'aquest espai, però allà es parla de mi. Bé, quan parlem d'internet i dels nous hàbits, què ens està passant? El que ens està passant és que els mitjans propis creixen, no? Abans, i ho diria que hem fet broma amb la Generalitat, no, abans tenies una pàgina web, has de tenir pàgina web, Twitter, Facebook, Instagram, Pinterest, un blog, LinkedIn, i això ho has de multiplicar per no sé quantes conselleries, no? Per exemple, i clar, això fa que tinguis més espais propis, per tant necessitis més recursos, etcètera, etcètera. Què més passa? Bé, que els espais guanyats es multipliquen. Els primers és un creixement orgànic, el dels guanyats és un creixement demogràfic, cada vegada hi ha més gent, cada vegada tenim més accés a la tecnologia, tenim més accés a les xarxes socials i per tant utilitzem més. Quin és el gran avantatge d'aquests espais guanyats? Que són gestionables. Que són gestionables. Que jo puc escoltar el que està passant i a partir d'aquí puc prendre decisions. Només depèn de tu si les vols prendre o no. Quan hi ha qualsevol aconteixement, poses l'orella a la xarxa i sents el que s'està dient i a partir d'aquí tu prens decisions. Si jo sóc un hotel i algú s'està queixant del meu hotel a TripAdvisor, puc fer diferents coses. La primera és no fer res. No? La segona és escoltar el que està passant i jo no li contesto a ningú però prenc decisions, perquè el millor és que l'habitació estava bruta. És que el millor que s'està queixant a TripAdvisor que l'habitació estava bruta, és que el millor estava bruta. I per tant puc preguntar a aquell hotel, escolta, l'habitació estava bruta? Sí. Si garanteixo que les habitacions no estan brutes, evitaré part d'aquests comentaris. Puc fer més coses, puc no només escoltar i canviar l'habitació perquè està bruta, sinó que a més li puc contestar a aquella persona. I per tant públicament estic reconeixent que escolto i que prenc decisions. L'avantatge d'aquests nous hàbits, com deia, és que són gestionables, no? És que són gestionables i que per tant pots ser proper a les persones que hi ha, no? I per tant poder oferir conclusions. El més important també d'aquests nous hàbits és que com a sers socials i gregaris que som tendim a agrupar-nos. No? Probablement és una de les conseqüències potser més disruptives quan parlem de màrqueting digital. La gent fem el que hem fet sempre, ens agrupem a partir d'interessos, a partir de qualsevol vector que tinguem de relació. Però ho fem de forma pública o ho fem a través d'internet. I això és una informació que a l'hora de gestionar és interessant. No? No sé si coneixeu aquesta pàgina. Tots coneixeu Facebook, oi? Sí? Això és el Facebook dels gossos. La gent habitualment quan faig alguna xerrada d'aquestes al final s'acostuma sempre a recordar del camaleó i del Facebook dels gossos, no sé si diu molt de mi o no, però això és el Facebook dels gossos, això ho va ensenyar el meu germà i això bàsicament és un espai on la gent que té gos va i dona d'alta el gos. És l'única diferència respecte a Facebook, la resta és exactament igual. Foto, nom, perfil, aficions, amistats, grups, pàgines d'empresa. És més, un regal dels toques que hi havia a Facebook fa temps, doncs aquí hi ha una cosa que es diu carícies. Doncs tu és un gos que t'agrada i marques carícies, hi ha rànquings de gossos amb carícies. Bé, en fi, a mi sembla, jo no tinc gos i que per tant els que tingueu gos no us ofengueu amb mi perquè no és res. Però quan m'ho miro, la primera vegada que ho vaig veure va semblar molt fric. Vaig pensar,
deu ser perquè no tinc gos, aviso. Ah, i el meu germà, que sí, té gos, que és el que m'ho va ensenyar, i es va sentir ofès quan li vaig dir, a mi em sembla molt fric, em va dir, sí, sí, però mira, 900 fotos, 3.700 comentaris, més de 900 missatges, van ser ingressats, aquesta foto té el temps, però van ser ingressats el dia abans de la foto per 3.500 persones. Frics, sí, però uns quants. Clar, i resulta que si tu et dediques, no sé, al noble ofici de vendre roba per animals, sabeu allò de la segmentació, no? Que algú te l'acaba de fer. Perquè probablement si tu vas aquí i els expliques que tens la millor roba per animals del món ara que ve el fred, la probabilitat de que algú sigui sensible al que li estiguis oferint és molt alta. Molt més alta que si vas a Facebook, a un grup de qualsevol altra cosa i ho expliques. Per tant, quan parlem d'aquests nous hàbitats, una de les coses interessants és que ens agrupem de forma pública a partir d'aficions i això ens dona espais per poder establir relacions, per poder oferir productes, per poder obtenir informació per serveis, no? Que jo repto a qualsevol dels àmbits que us puguin interessar a trobar l'espai, no? El United Dogs, que es diu així, no? Perquè hi és, perquè si alguns gossos no, però els gats sí, hi ha la mateixa versió per gats, els United Cats, els dic perquè... Bé, i encara l'últim bloc, que no sé si vaig molt malament de temps. 10 minuts, sí? Va. I encara l'últim bloc, que és si resulta que les disrupcions es generen diferents entorns o diferents moments, i si representa que el protagonista d'aquests canvis disruptius som nosaltres, amb aquests quatre vectors que dèiem, no? La mobilitat, el canal o l'espai de relació, la gestió expectativa i els hàbits, vale? Això és un punt de vista, si voleu, més tàctic, més aterrat a com fer-ho, de quina manera, a quines coses quan sortiu per la porta, si no teniu coses més interessants, podeu pensar al voltant de molt bé, i això, si volgués portar-ho al meu territori, quines coses podria pensar. Per mi, una de les formes per fer-ho és intentar imaginar quatre regles, quatre coses que podrien passar amb les diferents accions i activitats que feu, que són aquestes quatre F's del màrqueting digital que us deia. Que veureu que són seqüencials, jo crec que després tindreu a disposició la presentació completa, i perquè veureu que hi ha alguns exemples amb enllaços que passarem ara, però que jo en tot cas us animo després a poder consultar amb calma, perquè a més a més moltes d'elles també són d'àmbit públic i crec que us poden servir de referència. Però per veure-les les quatre en seqüència, jo crec que deixar els missatges principals. Jo diria que la primera gran F és la de flux. No sé si reconeixeu la fotografia aquesta, no està una mica fosca? Algú reconeix la fotografia? És Times Square, efectivament. Segona pregunta, si volguéssiu muntar una botiga de 3.000 metres quadrats de caramels M&M's a New York, on la muntaríeu? On la muntaríeu? Aquí, no? Aquesta és la segona part fàcil de la pregunta, no? Perquè clar, si ensenyo la foto de Times Square i després resulta que no, més els que hi heu anat ja sabeu que hi és. Però la part interessant de la pregunta és per què la muntaríeu aquí i no la muntaríeu a Queens, al Bronx, a Harlem? Per què creieu que els M&M's van decidir gastar-se una fortuna per muntar una botiga de 3.000 metres quadrats de M&M's just a la cantonada de Times Square? Algú s'imagina? Per la gent que passa. No? Tu poses la botiga, t'assentes, la gent passa i entra. M'has de fer un decorat, has de fer una botiga xula, amb colors, que crida l'atenció, però la possibilitat que entrin és alta. Clar, quan ens plantegem on està el flux, on està el Times Square d'internet, on diríeu que és el Times Square d'internet? Google? Algú aposta per una altra que no sigui Google? Facebook? Algú aposta per alguna altra? Amazon? Bé, jo us diria que les respostes són quasi correctes. De fet, probablement la gran diferència entre el món digital i el món analògic, i ja heu vist que m'agrada poc separar els mons, però probablement la gran diferència que hi ha és aquesta. Per què? Perquè si el de M&M's fa el mateix que ha fet a Times Square, és a dir, munta una botiga per internet xulíssima, amb un servei d'atenció al client molt potent, amb una funcionalitat de venda facilíssima que amb un clic ho compres tot, amb un sistema de pagament i entrega molt fàcil, la posa a internet i no l'explica a ningú, quanta gent entrarà en aquesta botiga? Ells, no?
En canvi, fixeu-vos, si hagués fet exactament el mateix a Times Square, probablement hagués entrat molta gent. La diferència fonamental és que per Times Square passa gent i per la teva pàgina d'internet, si no li dius a ningú, no passa ni Déu. Perdoneu l'expressió. Dius, Google o Facebook? Efectivament, Google o Facebook són les grans avingudes de flux. Però has de personar-t'hi. Has d'anar allà i has de dir, té una botiga de M&M's i la vull posicionar. En coses com el SEO, per exemple, la vull posicionar en coses com el SEM i per tant fer anuncis, la vull posicionar per tant relacionant-te amb altres espais, acudint a espais com el que hi ha abans de United Dogs, però el fonamental és que li has d'explicar al món que estàs aquí. I diré, això és una obvietat. Potser sí. Quants serveis, quantes pàgines hem fet amb un índex molt baix de visita. Per què? No perquè el producte o el servei no fos bo, sinó perquè ningú sabia que existia. I a partir d'aquí, benvinguda la creativitat i la imaginació. I pot ser per internet, posicionant bé la pàgina amb el SEO, pot ser posicionat amb el SEM, pots utilitzar els mitjans analògics que tinguis per poder explicar que tens aquesta pàgina, però al final és rellevant explicar que la tens, perquè si no ho expliques, difícilment vindran. Per tant, quan la gent diu, on inverteixo per fer una acció molt potent de màrqueting? Jo sempre responc el mateix, amb que la gent sàpiga que l'estàs fent. Perquè si la gent no ho sap, per molt potent que sigui, no, però faré màrqueting viral, no? Com si el màrqueting viral fos una cosa per generació espontània, que fas una web molt xula, el dematí algú la veu, no? Tens la sort que aquesta persona té molts seguidors i al cap d'unes quantes hores tothom ho sap. Bé, en alguns casos n'hi ha. Jo no confiaria en la meva estratègia de màrqueting aquest tipus de coses, no? En tot cas, intentaria, no?, explicar què soc, no?, explicar que hi ha espais i buscar espais, no?, perquè a més aquests espais ens porten tipus d'intermediacions. No? Google l'utilitzem més del 90% d'usuaris. El 80% d'usuaris no passem de la primera pàgina. I dins de la primera pàgina, el 80% ens concentrem en els 6 primers resultats, sense ansietat, però és així. Ja està. Tinc una pàgina de caramels xulíssima, que surt a la pàgina 23 de Google. Està bé, eh? Suposo que a casa deuen comprar molts caramels per fer que... No? Ah, perquè a més penseu que això que us dic, que generar flux el pot generar en molts espais, en espais on de forma natural ens agrupem. Jo tinc un hotel, sé que la gent anirà a treure pàgina a buscar informació. No? Aquest és un que m'agrada especialment i sé que en espais com aquest potser hi ha una certa... Però, si poses a treure pàgina tothom ho entén. Tinc un hotel, el rellevant és que a treure pàgina sàpiguen. Això és Patients Like Me, no sé si coneixeu Patients Like Me. Patients Like Me és una xarxa social de segones opinions mèdiques. És a dir, vaig al metge, no m'agrada el diagnòstic i busco gent que és com jo a veure amb ells què els hi han dit. Sempre que dius això, se sent un rumor, no? Si a sobre hi ha metges o gent relacionada amb el sector mèdic a la sala encara n'hi ha més perquè no? Comencen a... Hi ha els de l'ètica, hi ha els de la part legal, hi ha els de... Sí. Però el motiu pel qual la gent va aquí a preguntar a tu el metge què et va dir és exactament el mateix pel qual vas a treure el baix i dius a tu que tot el que et va semblar. És el mateix, és exactament el mateix. Ho haurem de regular, ho haurem de legislar, ho haurem de seguir, però el motiu, el mecanisme que mou l'usuari a fer això és el mateix. Busca confiança en algú que és com ell i que ja ha passat per aquella situació. En la majoria d'espais de generació de flux, els mecanismes que activen el trobar són aquests. Si tu localitzes espais on hi ha gent al voltant d'un interès concret, seràs capaç de moure tot aquell conjunt de gent amb un interès similar. Jo tinc 3 fills, em vaig haver de comprar un cotxe on hi capiguessin 3 cadiretes, si algú ha de passar pel mateix tràngol que m'avisi i li estalviaré un... No? I on vaig acabar? A la pàgina de Facebook de la Federació Catalana de Famílies Nombroses, que si no tens 3 fills o més, no us la recomano. No? Però clar, per què acabes allà? Jo no coneixia ningú que tingués 3 fills en aquella pàgina, però tots tenien 3 fills igual que jo. Per tant, tots havien hagut de passar pel mateix dilema de quin cotxe que no sigui una nau espacial existeix on hi capiguen 3 cadiretes i me'l pugui pagar. Aquí teniu bé, diferents exemples que podeu veure. La segona de les coses, per tant, la primera és la de flux. Jo sóc capaç d'atreure, no? Sóc capaç de pensar com fer venir a la gent, com explicar-li que existeixo. Però aquesta és la primera part, si voleu, si m'apureu, la fàcil. Vale, ara ja he aconseguit que vinguis. No? Com dirien els de màrqueting, els de Kellogg's, ja t'he enganyat la primera vegada. Els usuaris són llestos i habitualment 2 vegades no ens enganyaràs. Per tant, tens una oportunitat. Com gestiones aquesta oportunitat? A través de funcionalitat. Què em dones a canvi?
has vingut, què em dones a canvi? Cas. M'has dit que tenies una botiga de caramels, ara ja estic aquí. Què tal aquests caramels? Són bons, no són bons? Són més cars, més barats que els de la competència? Entregues més ràpid, entregues més lent? Tens opinió d'altres usuaris? Pertany a un tema de funcionalitat, què m'oferiràs? Per oferir funcionalitat, hi ha gent que quan parla de funcionalitat surt el tema aquell del contingut, branded content en anglès, que tornem al tema aquell. Jo crec que el primer de tot és, saps amb qui parles? Saps qui tens a l'altre costat? Vale, és obvi, si jo estic a United Dogs sé que els que estan a l'altre costat són propietaris de gossos. Fins aquí arribem tots. No has hagut d'estudiar cap màster per saber això. Però els propietaris d'aquests de gossos que han a l'altre costat, saps què els interessa? Perquè tu pots muntar la botiga de, o la xarxa social de gossos, aconseguir que la gent vingui i quan arribin els hi pots dir el meu pinso és el millor del mercat, 2x1 si el compres ara. I el que entra et pot dir, jo no he vingut aquí a que em venguis producte. He vingut aquí a que em donis consells al voltant de com educar millor el meu gos. Per tant, necessites saber qui és, necessites saber què li interessa, necessites saber on ha anat abans. No? Aquí teniu un exemple, una tècnica, que són mapes d'empatia, no? L'intentar posar-te, no sé si ho heu fet mai, us ho recomano, intentar posar-vos en la pell, i quan dic en la pell vull dir en la pell del que tens a davant, o del que esperes tenir davant. Si m'hagués d'imaginar la meva pàgina web amb qui interaccionarà, estaria a imaginar-me'l com es diu, quants anys té, on viu, què li preocupa, on treballa, quants fills té, a quina escola van els fills. Contra més t'imagines el que tens a davant, més fàcil serà pensar quin tipus de coses li poden interessar. I si sí, ja ho sé, no pots imaginar tots els centenars d'usuaris que tens a davant, però que t'imaginis un parell que et semblin representatius, et dones compte de lo fàcil que és començar a pensar en coses que li poden interessar. Després un parell de coses més. La primera, aplicar la norma KISS. I aquesta sí va en anglès perquè és com lliga bé. La norma KISS és la de keep it simple, stupid. La part rellevant de la mnemotècnica és l'última S, la de stupid. No? Perquè fes-ho fàcil és obvi, però el de stupid és perquè recordis que ara faig a vegades que és auto-humiliar-me, no? Però ho entendreu ràpid. Quan treballava a la caixa vam tenir una brillant idea que és vendre entrades de cine a través dels caixers. Suposo que ho recordareu, de fet la caixa va ser la primera entitat financera que va decidir fer-ho, va fer un estudi de mercat, va descobrir que els usuaris estaven disposats a pagar 50 pessetes més que al cine per tenir l'entrada anticipada, tot i que no fos numerada, però estaven disposats a pagar 50 pessetes més per no fer cues, és quan al cine hi havia cues. Vam fer tot un desenvolupament tecnològic, una campanya de màrqueting i comunicació, vam preparar les oficines, ho vam posar i no funcionava. El més frustrant és que la gent entrava a l'oficina i deia vull comprar entrades al caixer i no sóc capaç de fer-ho. I no deia, però si la primera pàgina del resultat del caixer hi ha el botó de... No. Bueno, doncs vingui, anem al caixer i ho mirem. Li ensenyaves l'opció, hi havia una opció, no?, que posava venda d'entrades i deies cliqui on hi ha el tema de les entrades. Quasi que li portaves a la mà el venda d'entrades i ell deia no sóc capaç de fer-ho. Fins que vam descobrir que el problema era que ell allà no hi veia l'opció. Ell deia, jo vinc a comprar entrades. L'opció venda d'entrades serà una altra cosa. Però millor és el del cine, que ve aquí a carregar les entrades que pot vendre. Si fa gràcia, a mi no m'ha fet gens, Diguem-ne, primera perquè et sents un estúpid amb totes les de la llei, però segon entens que els models mentals a partir dels quals prenem decisions són molt simples. Jo vinc a comprar una entrada, vinc a comprar una entrada. No em facis pensar que la compra d'entrades està escrita en llenguatge teu perquè tu fas el que la vens i per tant adivin... No, és contra més fàcil, contra més simple, contra més pragmàtic, més garanties tens de que no m'equivoqui. Hi ha un llibre, ara em surt la vena acadèmica, perdoneu, Hi ha un llibre molt interessant de l'Steve Krug que es diu No m'hi hagas pensar, que és un llibre de l'Steve Krug on l'Steve Krug defensa que els clients, està escrit molt en clau de màrqueting d'empresa, on defensa que el pitjor que pots fer és deixar que els teus clients pensin. Perquè si els teus clients pensen, pot ser que prenguin decisions que a tu no t'agraden. I no és un llibre de manipulació en la presa de decisions, en absolut. És un llibre en el sentit de, si tu li dones moltes opcions, n'escollirà una, i potser no és el que tu vols. Si tu al caixer, en comptes de dir-li venda d'entrades, li poses compra d'entrades, potser no les comprarà, però sabrà perfectament quina és l'opció per fer-ho. No? És una mica el
quan parlem de les funcionalitats, parlem de m'imagino qui és, què vol, no? Intento oferir-li això. I amb un tercer element, i és tot no hi cap. Tot no hi cap. Jo amb tres fills veig molt poc al cine. Els que aneu més al cine sabreu de què parlo ara. Quan s'estrena, però sí, vaig amb cotxe i veig els autobusos amb les marquesines de quan s'estrenen les pel·lícules. No? No sé quines són les que hi ha ara. Però quan tu vas amb cotxe o moto o caminant i veus un autobús, no?, amb la publicitat d'una estrena de cine, que és un espai reduït, habitualment allà hi ha el nom de la pel·lícula, el nom del director, si és que ha dirigit una pel·lícula rellevant, si no et posen allò de el que va dirigir també no sé què, l'actor principal, però no hi ha els extras, no hi ha el director de fotografia, no hi ha el guionista, no hi ha... però sense ells la pel·li és impossible. Doncs quan parlem de què posem a internet per explicar el que fem i com ho fem, és el mateix. És rellevant entendre qui és el teu actor principal i explicar-ho, i la resta forma part de la pel·lícula. No? Tu hi ha pàgines web a les que entres, no sé, els diaris jo crec que són un bon exemple, que tu entres en un diari, tu vas al quiosc amb un diari i saps quin és el seu actor principal. És la foto de portada. No? I la ideologia, però si deixo d'anar a la ideologia, en canvi tu entres a la pàgina web i difícilment saps quin és l'actor principal del diari a la pàgina web. No saps ben bé què és allò, no? Està ple de coses, no? I no saps ben bé quina és la que et fa prendre la decisió. Doncs aquí és una mica el mateix. No? Per tant, Flux ha sigut capaç de fer-te venir, funcionalitat, sóc capaç de cridar-te l'atenció oferint-te un contingut rellevant. Deixeu-me que us posi un exemple, sí que vaig una mica malament de temps, però hi ha alguns que és que si no. Aquest és molt bo, IKEA. Jo tinc una relació especial amb IKEA, alguns dels que esteu aquí sé que també. IKEA va decidir posar l'IKEA més gran d'Europa al costat de casa i des de llavors fem algunes caldes caravanes, vull dir el de Sabadell. Per tant, si voleu seguir anant a la Badalona, perfecte. IKEA, que podria estar al Guinness perquè és capaç de que facis 5 cues en menys de 2 hores per entrar al pàrquing, si vas amb nens els vols deixar per deixar els nens, comprar els mobles, pagar i comprar-te el Frankfurt al final. El senyor d'IKEA va dir, si jo sóc capaç de portar tota aquesta gent físicament al meu establiment, segur que també els podré portar a internet. I va decidir muntar la seva pròpia xarxa social. I va muntar elhogar.de, que és això que veieu aquí. El de màrqueting amb el nom, la veritat és que l'ha avançat bastant, elhogar.de, És una xarxa social on tu vas, et dones d'alta, poses el teu nom, la teva fotografia, les teves dades, aficions, gustos, busques els teus amics per acabar compartint quins són els mobles d'IKEA que t'has comprat. No sé si ho faríeu. De fet, si entreu a l'hogar.de, aquesta foto és de fa una setmana, sí, que és quan vaig remetre una setmana. Una setmana, estàvem a 14 avui estem a 14 d'octubre, fa una setmana havíem estar 6 o 7 d'octubre. Aquesta és la pàgina principal de la xarxa social d'IKEA. Si no ho veieu, que és petit, l'últim missatge publicat era del 3 d'octubre. La xarxa social d'una de les empreses més rentables que més funcionen i que més tràfic tenen en el món offline, resulta que online l'últim missatge que tenen és de fa 4 dies. Encara que només fos per dignitat, el community manager podria posar-ne algun del mateix dia, perquè no semblés el que és un espai abandonat d'algú que ha invertit molts diners per generar una comunitat al voltant del seu producte. Dius, home, però això vol dir que la gent això d'aquí no li va? No, no, si tu te'n vas a Facebook trobaràs centenars, per no dir milers de pàgines, al voltant de Facebook, al voltant d'IKEA. Quina és la diferència? La diferència és que la funcionalitat que tu has previst i la que vol el teu usuari és una altra. Tu creus que ells volen una xarxa social per explicar-se, heu anat a una vegada a l'IKEA i us heu parat amb el del costat a la cua i li heu dit, jo m'he comprat això, tu què t'has comprat? Quina secció ho has trobat? Ho heu fet? Jo no ho he fet. Val, jo no sóc molt social, però jo no he vist molta gent fent això a les cues de l'IKEA. Vale? En canvi, resulta que la gent s'autoorganitza i trobes una cosa que es diu IKEA Fans, que és la xarxa social de fans d'IKEA no oficial, milers d'usuaris. Aquests sí que són els que quan estan a les cues es troben i parlen i s'han trobat. No? O IKEA Hacker, probablement la meva predilecta. Això són els anglesos que van a IKEA, compren els mobles, trenquen les instruccions, el munten com li dona la gana i després va i ho expliquen. Que jo ho trobo brillant. Però clar, imagina't, tu ets el d'IMSD, no? el de recerca i desenvolupament d'IKEA, i on estàs? Estàs aquí. Perquè els teus usuaris t'estan dient com volen els mobles. No? Però clar, com que la primera fase de Fluxa i tu lluites pel Fluxa per portar gent perquè has invertit en la teva pàgina, en la teva xarxa social, quan estàs aquí estàs intentant que la gent vingui. No?
pasan cosas. Esta es la última. Això és Piqueando. Piqueando és a l'e-commerce no oficial d'IKEA. Si us heu comprat alguna cosa a IKEA i si us ha trencat una peça i no la trobeu, segur que la trobareu aquí. Clar, tot és molt divertit, això aquí fa molta gràcia. Això d'aquí ja no sé si els fa tanta gràcia. Nota que algú està intermediant amb el seu negoci. Ells, com que tenen locals molt grans, els han de rentabilitzar, això a l'e-commerce els fa una certa mandra. Però els usuaris ens hem organitzat. No? Per tant, la funcionalitat que m'han ofert no és ben bé la funcionalitat que jo volia. Bé, acabo amb la tercera F. La tercera F és la del feedback. La tercera F és la de i tu què n'opines? I tu què vols? Jo tinc l'avantatge de ser home i sabeu dir el mateix, no tinc telepatia. No, no sé si tothom pot dir el mateix, jo ho dic, jo confesso. No? I això ho aplico a tots els territoris, sobretot al de les empreses. És bastant complicat adivinar el que vol de l'altre costat si no li preguntes. És bastant complicat fer-lo partícip si no el fas partícip. No? Jo hi tenia diferents exemples fins que preparant-la vaig trobar aquest que vam estar parlant, que em va semblar, això és l'aplicació de president de les eleccions, que imagino que tots coneixeu, el procés participatiu que s'ha fet, no? Per agafar l'última aplicació que s'havia fet i preguntar-los als ciutadans que l'utilitzen, ei, què canviaries? L'última nit electoral, sentat al sofà de casa amb l'aplicació, què vas trobar a faltar? Doncs mira, vaig trobar a faltar que es comencés ja a veure en funció dels vots quines coalicions es podien fer després de les eleccions. O vaig trobar a faltar que, i per tant els hi preguntem, no? Igual que els del Mercadona a través del seu Facebook, no? Tornant al Mercadona, els hi pregunten, escolta, quin altre producte no tenim al lineal que t'agradaria tenir? Doncs aquí els hi preguntem, quines coses no tenia l'aplicació que t'agradaria tenir, i moltes un procés participatiu, més organitzat o menys, aquest estava molt organitzat. Molt organitzat vol dir, ho fas amb temps, preguntes als usuaris, deixes que hi hagin idees obertes, deixes que la gent opini de les idees que han dit els altres, no? Inclús podries arribar a fer una votació pública d'aquestes idees i acabar escollint tres d'aquestes perquè per pressupost, desenvolupament, el que vulguis decideixes fer. Fixa't en la diferència d'un producte o un servei que tu assentat a la teu despatx o amb un grup de col·laboradors has decidit, al mateix on has aconseguit un procés participatiu obert on hi ha diverses persones que han opinat. La diferència fonamental és una, i es diu emoció. I és, has aconseguit que aquells que han opinat, encara que la seva idea no sigui la que han escollit, se sentin emocionalment molt més propers a aquest servei que en cas que algú vingui a dir mira, aquesta és l'aplicació que hem fet, ja la pots fer servir. Per tant, quan parlem del màrqueting digital, moltes vegades parlem de no només intento que vinguis, no només t'ofereixo un contingut, sinó que a més interacciono amb tu per saber aquest contingut que et sembla. I això puc fer, com dic, activament, et pregunto, o puc fer passivament, m'assento i miro què passa. Però ell diu, no, és que això d'obrir processos participatius i començar a preguntar, i això és més fàcil. La marca de Bambas Munich, coneixeu la gent de Munich, no? Té una cosa que es diu Munich My Way. Munich My Way és un servei de la marca Munich on tu pots entrar, esculls la bamba de color blanc i a partir d'aquí comences a escollir de quins colors i amb quins materials vols que la bamba estigui feta. En fan aproximadament unes 200.000 l'any. I això és molt car. Sí, és molt car, perquè cada vegada que entra una han de parar la producció, han d'agafar el material, han de muntar la sabatilla, però a canvi resulta que tu estàs assentat en una taula i van passant models que els teus clients es volen comprar. Resulta que potser n'hi ha 5 que són iguals. Si n'hi ha 5 que són iguals, puc començar a pensar que si a 5 els interessen, a lo millor a una part significativa dels meus usuaris també els agradarà. No els he preguntat, no els he dit quines vols i fes bon rànquing. Senzillament he escoltat el que ells volen. És aquesta capacitat de poder generar. Aquí teniu una mica com explicava. I finalment, la última és la de fidelització. Jo he sigut capaç d'interessar-te, fer-te venir, t'he dit on era i què feia, t'he ofert uns continguts que t'han interessat, a més t'he preguntat tu aquests continguts com els voldries, vols que fem algun canvi, vols que els adaptem, i tot això al final ho fas per un motiu. No? Em resistiré a dir la frase aquella de per generar comunitat, no? Perquè això és com a la web 2.0, hem cremat el concepte, però el que sí diré, el que intentes, no? En el fons, és com generar interès, com generar, els americans li diuen engage,
i a mi, que sóc poc usuari de les paraules en anglès, em fa bastanta ràbia perquè no he sigut capaç de trobar una paraula que per mi traduïda significa exactament el mateix. Hi ha qui parla de rellevància, bueno, generar aquell engage, generar aquella vinculació emocional amb el producte o amb el servei. Habitualment quan parlem de fidelització, us ho dic perquè si algú quan arriba al patch o a la feina diu vale, vaig a començar, per on començo? Per qui no es pot començar? La fidelització es mereix, s'aconsegueix. No és que els de Múnich ara muntin el Múnich My Way i de cop i volta tothom comenci a entrar i a personalitzar-te les sabatilles, abans has hagut de fer moltes coses. Per exemple, la gent de Múnich té un canal al Facebook i tenen una norma que és que ells no contesten les preguntes o crítiques dels altres usuaris del canal abans de 3 hores. Si algú no ho ha sentit, no és que tinguin un temps màxim de 3 hores per contestar, és que abans de 3 hores ells no contesten. I ells no contesten abans de 3 hores bàsicament perquè el que volen és que siguin la resta d'usuaris els que contestin, no? Per generar aquest vincle de comunitat, no? Perquè home, si la marca em contesta perfecta, però si resulta que hi ha altres usuaris que són com jo, que em responen, no? No? Que donen la cara per la marca, això genera una sensació de grup, una sensació de fidelitat amb aquesta marca bastant més potent. No? Això és el que significa fidelització. Aquí teniu alguns exemples, no? Per exemple, quan es treballen els temes del sentiment de pertinença, com l'Ajuntament del Prat, no? Alguns exemples teniu, diferents exemples del Regne Unit, que crec que són bastant interessants al voltant de temes de participació i fidelització. No? El tema d'utilitzar el concepte del joc, aquí teniu algun dels elements, quan treballes la fidelització, i dius, oh, el joc, no? Bueno, resulta que el Hayday és una de les aplicacions de Facebook més utilitzades. No? Passa que no, jo no la faig servir, però és la més utilitzada. No? Doncs per què no utilitzar components que poden haver-hi amb un tema com el Hayday del joc, no? per portar-los a altres elements propis de la relació. Bé, sé que m'he allargat una mica i em disculpareu, però bé, com que havíem començat una mica tard. En resum i per tancar, i per fer una mica de recapitulació, al final estem en un moment, jo crec que de canvis disruptius, que els podem viure amb o sense ansietat. Hi ha qui viu això a lo digital amb molta ansietat, Facebook, Twitter, una nova xarxa social, una nova aplicació, ara els tablets. Bé, i al final quan agafes internet i intentes segmentar-ho, des que va començar podíem parlar d'aquestes tres grans èpoques que diem, no? Suportada sobretot pel canvi d'aquest protagonista, que era aquell camaleó que dèiem, i que una forma jo crec que interessant de plantejar-me com accedir a ell i com relacionar-me és intentant donar resposta a aquestes quatre Fs que veiem aquí, no? Com genero flux, atracció, com intento imaginar-me el contingut que vol, la funcionalitat, com intento interaccionar amb ell amb la voluntat de generar aquesta fidelitat, perquè al final, com diem en màrqueting, el millor és un client content, perquè un client content fa diverses coses. Primera, consumeix, segona, repeteix, i tercera, parla bé de tu. No? Jo crec que no hi ha cap cosa millor que aquestes tres. Moltes gràcies.